Llançà organitza l'expedició terrorífica Un joc de pistes per descobrir el comerç local. Llançà es prepara per viure un Halloween ben especial amb l'activitat Expedició Terrorífica, un joc de pistes exterior pensat per a totes les edats que convida a descobrir el comerç de proximitat d'una manera divertida i diferent. L'activitat tindrà lloc el dijous 31 d'octubre d'aquest 2025, de 10 del matí a 6 de la tarda, amb sortida des de l'oficina de turisme del port. Els participants, organitzats en grups de 2 persones, hauran de superar proves, enigmes i reptes per tot el municipi mentre descobreixen els establiments locals. La participació és gratuïta i tots els equips que completin el recorregut optaran a premis especials, un al grup més terrorífic i un altre pel grup amb més encerts. L'Ajuntament de Llançà anima a tothom a disfressar-se, participar i gaudir d'una jornada plena de misteri, diversió i comerç local.